el ple de maig de l'Ajuntament de Biar es van parlar, entre d'altres coses, els següents temes. Al tercer punt, inici de l'expedient de contractació per a la gestió de l'escola infantil. Des de la CUP defenem una escola pública, laica, de qualitat i en valencià. Pública per a que totes les persones tinguem una educació igualitària, amb les mateixes oportunitats i sense distincions de classes. Laica, perquè cal educar els alumnes en la llibertat de consciència. De qualitat, perquè l'escola està patint grans retallades de personal docent, d'equipament i de desigualtats. En valencià, perquè és la nostra llengua, perquè hi ha que defensar-la dels atacs que està sofrint de tots aquells que volen eliminar-la. Volem una educació que forme persones lliures i no una educació que cree súbdits del sistema. Ja arriba, dia costa ja, i han arribat a Biar les festes de maig. Ja arriba, dia costa ja, i han arribat a Biar les festes de maig. L'administració ha renunciat a gestionar directament molts serveis. Ha anat perdent el control i presenta una forta dependència respecte de les grans empreses. La privatització, a més de la pèrdua de control de l'Ajuntament sobre els serveis essencials per al poble, es fa a costa dels drets dels treballadors i de les treballadores que els presten, i no en garantir la igualtat d'accés a tots i totes. Cal tenir en compte, a més, que les empreses privades entren en la lògica capitalista i prioritzen l'obtenció de beneficis per sobre del benefici social que ha de perseguir qualsevol servei públic. Munta al Reconco, carregat d'imatges medievals que han perviscut a estit i a espades esmolades nacionals. Quan més curtes miren... Quart punt. Sol·licitud a la Generalitat per a la cessió de l'ús d'habitatges de promoció pública situades a Biar. A continuació, es debat sobre la petició que cal fer a la Generalitat per rehabilitar 4 cases a la zona de la Serreta de Sant Nicolau i l'Avinguda de Castalla, per a famílies de Biar que ho necessiten. Cal recordar que els serveis socials són necessaris, ja que la tradició de polítiques liberals i de sistemes caritatius ha generat un nivell d'estratificació i fragmentació socials que posen en risc la cohesió i la convivència. L'Ajuntament hauria de situar-se al front de la creació d'ocupació per a la millora de serveis i convivència al poble, sense haver de basar-se sempre necessàriament en rebre subvencions d'altres institucions. Com deia Desmond Tutu, si eres neutral en situacions d'injustícia, has triat el costat de l'opressor.